Catalans, us parlaré de forma clara i segurament gens agradable sobre la situació de la llengua de la nació. Comencem. Sabeu que els experts ens estan advertint de forma constant i reiterada que el català es troba en un procés d'extinció. No voleu o no sabeu veure que cada dia el nostre idioma és més minoritari i residual? No us sentiu humiliats i vexats quan es menysprea públicament i barroerament el nostre idioma? Sou incapaços d'encarar-vos obertament a aquell que us diu a la cara: a mi háblame en español, que en catalán no lo entiendo? Són massa els catalans que deixarien morir la seva parla abans que encarar-se obertament els que la volen fer desaparèixer. I és així com el català deixarà d'existir, sense protestar i sense fer soroll. Una cosa pròpia de la mentalitat de l'esclau, que claudica sempre davant de la llengua de l'amo i diu que ho fa per educació. I això en realitat és perquè us fa pànic que us vegin radicals i rotuns a l'hora de defensar la nostra llengua. Us manca el caràcter del que vol manar a casa seva. I ens hauria de caure la cara de vergonya quan veiem com, davant de la simple demanda d'un tallat en un bar, quan respon el cambrer com els catalans canvien de llengua. O quan s'adrecen sempre en castellà en els llocs públics amb un accent que delata perfectament la seva condició de catalanoparlants. Són aquests els que fan del català una llengua d'anar per casa i la van matant amb la seva por i amb el seu tant se me'n fot. Per tant, no us sorprengui, doncs, que hi hagi qui pensi que no mereix cap respecte un poble que deixa morir la seva llengua sense ni aixecar la veu.